L'associació Les Preses 2020-2030 demanava fa unes setmanes a l'Ajuntament de Les Preses formar part d'una futura comissió de seguiment de la variant per trobar una solució al problema de mobilitat que pateix el municipi. I l'última visita que els hi varen fer, els hi varen fer un comentari que suposo que l'han interpretat malament, i és que es crearia un grup de treball pel sector de Codella, que és parells, quatre cases, però per nosaltres és molt important. El consistori del poble va clarificar en una instància presentada al mes d'agost la voluntat que l'equip de treball estigui format per tècnics del Departament de Territori, els de l'Ajuntament i l'equip de govern, els responsables de l'empresa que se li adjudica el redactat de l'estudi constructiu i també, sobretot, els veïns de la zona de Codella. En aquest sentit, l'associació lamentava que el consistori volgués prescindir de la seva representació. Però no és que s'hagi fet una comissió, sinó que primer que no se n'ha fet cap de comissió en aquest sentit. Per nosaltres, Les Preses 2030 ja és una comissió, perquè no crec que ningú ens pugui negar que els hem informat de tot. Si no els hem informat més és perquè hi ha hagut les vacances i perquè no s'han produït novetats. Però de seguida que se'ns digui que es crearà aquest grup de treball, els informarem, encara no s'ha creat, però és un grup de treball. I en sala que un grup de treball han de ser tècnics, i nosaltres, lògicament, els seguim informant. El consistori també ha denunciat que el Departament de Territori encara no hagi contestat totes les al·legacions dels veïns.